Hola, benvinguts al canal del Dr. Wu-Wei. I ara deixa'm en pau. Ei, com prova, nois i noies? Hòstia, tio, quina barba. Sembla un Moisès. Avui, nois i noies, m'agradaria explicar-vos una petita experiència que em va passar ahir a Hisenda. Com ja sabeu, en aquestes dates és època de barem estatal. Sí, he anat a fer la declaració de renta. Declaració de renta! Què és la declaració de renta? És l'època de barem on l'Estat va recollir els seus dinerets. Ah, pues vale, pues adiós! Us he de dir que jo mai havia fet la declaració de renta sol. Sempre l'havia fet amb la família, amb els avis, amb la mare, el pare, etc. I tota la dificultat i la duresa que vaig patir ho vaig aconseguir! Parlant seriosament, no va ser res de l'altre dijous, bàsicament va ser molt ràpid, molt fluid. Bàsicament us vull explicar una mica l'experiència i les anècdotes que em van anar passant i que van haver-hi un parell de coses que em va fer molta gràcia i sobretot que segurament us ha passat a vosaltres. Va, prou de cabòries! Comencem! Bueno, primer de tot, vaig quedar amb mon pare sobre 2 de 4. Vaja, tenia hora 2 de 5, però em va dir vine abans i segurament t'agafaré. Total, que xino-xano, anar fins a Hisenda. I bueno, fem els tràmits, fem tot, donem papers. I a l'entrada, que no sabeu que em diu mon pare, escolta, vindre d'hora no significa que t'agafin abans, Really, nigga? Total, 45 minuts allà esperant. A mi no em costa esperar, però 45 minuts... 3 quarts d'hora d'un dia de la teva vida, És molt temps perdut, mires com ho miris. I és en aquesta franja de 45 minuts quan mon pare va haver de marxar perquè havia d'estar a un lloc i no arribava a temps si s'esperava. Mentrestant, Em vaig quedar sol com un mussol, esperant que m'adoptessin. total, que el meu pare marxa i jo em quedo esperant. Bé, i mentre esperava, no feia els sòmines, a mirar el que m'envoltava, bàsicament petites coses curioses que m'agrada molt observar. Resulta que em vaig fixar en una cosa que em va tocar una mica els pebrotets, per dir-ho d'aquesta manera fina. Resulta que feia, potser, 30 minuts, 20 minuts, X temps, vaja. Resulta que una dona havia acabat d'entrar i es posa al meu costat. I jo que dius que veus la gent passar i va creuant. Es senta al meu costat i li acaben de donar el paperet. I el següent número va i li toca. Bon dia. Què? Quin número tens, tu? El 69. Hòstia, doncs jo tinc el 105. Hòstia, mira, m'ha tocat. Que guai, tu. Apa, adéu. O sigui, són d'aquestes coses que no entenc. És una mica llei de Murphy que et toqui, que et donin un paperet, al darrere li donin i li toca abans al darrere que no pas a tu, saps? És que life is life, nen. Bé, després d'aquests 45 minuts eterns, doncs em va tocar. Propera vegada agafo un tiquet que em toqui la primera, vale? O me lo das o te cago en hostis. Va ser molt divertit intentar trobar la taula, perquè no us imagineu el laberint que és entrar allà i buscar la taula que t'han indicat. Que per anar a buscar la meva taula gairebé necessito un Google Maps, perquè allò és tan laberíntic i hi ha 124 taules i tu trobes la teva, la 95, per exemple. Saps? Ni que estiguessis al mig d'una selva. Bueno, jo un cop fent la volta al laberint, doncs vaig trobar per fi la meva taula, per fi. Arribes a la taula, ensenyes DNI, l'etiqueta... I després de 45 minuts... I després ve el moment gloriós de fer la declaració de renda. Em fa gràcia perquè quan arribes et pregunten coses molt lògiques, saps? Has donat el DNI, ho tenen a la pantalla, tenen el document de la passada renta que vas fer i et pregunten com et dius, a on vius i el codi postal. Hola? Hello there. Vejam, normalment ja tenen apuntat a la renta de l'any passat i si no hi ha cap mena de variació, ells no toquen res. Et fan la mateixa declaració, pagues tant o et tornen tant. No hi ha equivocació. Però resulta que jo no estic acostumat a fer-ho sol i quan em van preguntar, tu tens un pis de lloguer, la deuda de tal, perquè us imagineu una mica la situació, tot va anar d'aquesta manera. La parte contratante de la primera parte será considerada como la parte contratante de la primera parte. T'ha quedat clar quines són les teves comptes? My name is Jeff. Que una petita observació és que ajuda molt portar els documents a mà a l'hora de fer la declaració. T'ajuden molt i t'estalvien molts problemes. I bé, doncs em van fer firmar els papers corresponents conforme havia fet la declaració de renta i ja està! I aquest va ser la meva petita experiència fent la declaració de la renta sol. I la veritat
em va fer molta gràcia per totes aquestes coses que van passar. Doncs bé, nois, espero que us hagi agradat aquesta petita experiència fent la declaració de Hisenda. I recordeu, feu bondat! Què? Fas a favor. Ara no puc. Sí, una aranya. Està trepant.